Hola, què tal? Molt bona vesprada. Benvinguts un dia més al nostre mosaic de les comarques. Portem un temps que obrim estos programes en notícies, podem dir, no positives, perquè quan no és una suspensió és que s'ha paralitzat un acte, és la muntada de casos de Covid i bueno, la suma de tot està fent que viscam en moments un poquet tensos. Se n'anem a Muro, perquè este cap de setmana tindria que haver-se pues, celebrat una nova edició de la Fireta de Sant Antoni. En un principi, des de l'Ajuntament volien fer alguns actes, però al final s'ha decidit que no. Si tenim Aida Martínez i Txelo Cascán, regidores de Muro, molt bona vesprada. Què tal esteu? Molt bona vesprada. Bona vesprada. Un plaer parlar amb vosaltres. Jo diria que en un principi sí que anava a fer-se algun acte relacionat amb la festivitat de Sant Antoni, però l'altre dia l'Ajuntament va enviar un comunicat dient que suspenia de moment tot, no? Sí, nosaltres hem estat treballant de cara a poder fer una fireta, a veure, ha sigut esta diferent a la de que vam viure l'any passat i les altres edicions, i clar, es van trobar ja la setmana passada en les noves mesures que va treure la conselleria i també la incidència que tenim en el nostre poble i en tota l'àrea de salut. Pues ens han vist que el més prudent, el més adequat era ajornar de moment i ja pues, ho celebrarem quan puguem. Perquè la vostra intenció sí que és intentar, no? A veure si més avant es poguera fer alguna coseta. Sí, la idea és, com bé ha dit Txelo, és ajornar-la. Si d'ací uns, no sé, mesos, setmanes, esperem que siga aquest any, que estiga tot, està algo millor, pues la intenció és fer-la. No sé les condicions de com la farem ni com serà, però si podem, pues sí que la farem, perquè hi ha molt de treball, no sols de l'Ajuntament, sinó de tot el poble de Muro i tota la gent que participa. Ja, nosaltres tenim el caixó ple de propostes i anirem traient-les pues, conforme pugui. Que podem fer tota la una, pues farem tota la una, que poquet a poquet, pues ho farem poquet a poquet. Clar, perquè a veure, la fira no és simplement una fira, no és simplement pues, les paradetes que hi ha ahí, és una tradició, és promoció econòmica, és promoció turística, és molt més que el que puguem veure a simple vista. Sí, nosaltres en la nostra fira és una fira que naix molt en el teixit d'associacions, de participen moltíssimes associacions del nostre poble i també de la comarca, i és algo que és de tot el poble, clar, entonces és algo molt, molt arraigat a la nostra identitat, a les nostres tradicions, i és algo que ja no només es treballa des de l'Ajuntament, sinó també es treballa pues, de totes les entitats, i és una fira de xafar carrer, és una fira de retrobar-se tota la gent, i és una fira també de que les entitats ens mostren tota la tasca que fan i donar-se a conèixer. Txelo, estem veient en imatges, aquestes són imatges de l'any passat, no? Sí, oh, qué bonico. Este moment va ser l'any passat en el que aquestes dos són germanes, no? De la geladeria que recibien sí. I ese reconeixement. Sí, l'entrega de premis a un comerç tradicional de Muro. Són les dues geladeries, les dues germanes. Les dues germanes de les dues geladeries estaven més contentes ahí, més orgulloses en aquest moment. Clar, és un privilegi que se reconega i que estiguen ahí en aquest moment de la apertura. Sí, això és un acte molt entranyable, és molt emotiu, perquè és un reconeixement a tota la tasca que han fet en el seu comerç i és algo molt, molt bonic. I ja per elles i també per a nosaltres, perquè clar, era una felicitat la que tenien. I és algo molt, molt xulo, molt xulo. Estan molt contentes. Estan molt contentes. També darrere està Conchín, que és la que va fer el tall de cinta d'inauguració, que era, en aquell entonces era de usuaris de la biblioteca que el més major d'edat. Clar, entonces també va ser un reconeixement als nostres majors que continuen pues, la seva faceta cultural i treballant pues, tot el seu intel·lecte. Clar, entonces va ser una cosa també molt bonica que Conchi s'esforçara perquè estava en aquell moment delicadeta de salut i que vinguera pues, també va ser molt bonico.
Clar, són, crec, si no recordo mal, crec que les vaig entrevistar a les tres, a les dues germanes i a la dona que té el carnet, com has dit, més antic de la biblioteca. Més antic de la biblioteca. Sí, és un orgull per a totes elles, haver sigut protagonistes d'aquest dia en el que s'interpreta l'himne tan conegut de Muro com és el Tio Pep. I són moments molt bonics. Si no m'equivoco, aquesta seria una de les poques festes que vam poder celebrar en el 2020. Perquè després ja no s'ha pogut fer res. Justet, crec que el nostre va ser una Carnestoltes, va ser l'última. Un Carnestoltes, després sí que va fer part de la Festa del Llibre i en la Festa del Llibre ja van quedar a meitat. Es va arribar a fer Carnestoltes? Jo no me'n recordava. Sí, Carnestoltes sí que va fer, sí, perquè l'any passat el van fer per la carretera. Efectivament. El canvi de recorregut i que també va ser espectacular. Sí, sí. I després la Festa del Llibre i ja van parar, perquè la Festa del Llibre ja no la van poder acabar. Heu sigut dels pocs municipis que ha pogut fer alguna festa en el 2020, perquè... I la filleta va estar tachada perquè el diumenge va vindre la dona. Sí, i van parar i van fer sales de fileta dissabte i diumenge, i divendres i dissabte. Per la nit tots desmuntant corrent. Ja s'anunciava algo lleig, Aida, tu com a regidora de turisme, una fira, uns carnestoltes, la fira del llibre, tot això és més important del que la gent pot pensar, perquè és una promoció, és donar a conèixer Muro, és que Muro són en tots els mitjans de comunicació i en la gent, no? Sí, clar que sí. A més, la fireta és declarada d'interès turístic autonòmic i pense que jo crec que inclús la gent sí que ho sap. Són moments que són... Exposem el poble a tot el món i és el que tenim. Entonces, jo crec que són festes en les quals per a Muro, ja el dic jo, que molt importants. I aquests dies també es comença... És un gran escaparat de tot el nostre, de les nostres tendes, dels nostres comerços, i clar, és superimportant per a aquestes coses. Clar, perquè els comerços obrin les portes aquests dies i tenen també pues, els seus productes, es trauen al carrer perquè la gent que va visitar-los es puga tant degustar com comprar. Sí, clar que sí, ells ho noten molt i ja li dic, a més tenim una associació de comerç, de Muro i els comerciants que són molt actius i la veritat és que sempre estan proposant cosetes també. Espera-me, a veure, ahí estava jo darrere de Fina, la meva amiga Fina que està ahí darrere en la seva paradeta, en la tenda, que la trau aquests dies sempre. Jo volia que em comentàvem un poquetet les ajudes, que esteu, has parlat de l'associació de comerç, totes aquestes ajudes que heu pogut donar este temps per a tots els comerços que ho estan passant mal. Sí, jo crec que des del principi de la pandèmia ja vam estar tots units, no? L'Ajuntament tant com el comerç. També des del principi de la pandèmia ja es va fer com un llistat del comerç que estava obert, de l'horari, perquè la gent tampoc isquera i sapiera l'horari de la tenda, inclús fent la comanda per WhatsApp. També després es vam assentar i vam ja començar el tema d'ajudes econòmiques i al final, a final d'any, doncs vam poder traure dos de part de l'Ajuntament de 120.000 euros per a autònoms i per a pimes. I a banda de la Diputació, que també la van gestionar l'Ajuntament, jo crec que sí que hem pogut traure ajudes, a banda de que per al comerç també a final d'any és molt important la campanya de Nadal i l'Ajuntament també doncs, en la seva logística i en certs aspectes també econòmicament doncs, es ha pogut ajudar. És un sector que ho està passant malament com molts, perquè després d'aquest programa el nostre company Nando Rico parlarà amb l'alcalde de Muro i jo us he sentit ja comentar que l'alcalde vol demanar el tancament perimetral. Clar, això és un problema per als comerços, perquè jo sóc una de les persones que vaig ser prou a Muro a comprar coses. Ara no puc baixar, perquè estic tancat en el coll, no? Però clar, això fa que clar, jo vaig a comprar i ara ja no puc baixar. I al final el comerç ho nota.
Sí, nosaltres en aquesta zona, el nostre triangle, estem molt acostumats a menjar-se, tant per al coll com més del coll que vinguin ací a Muro. I clar, són unes limitacions que ara tindrem tots. Els comerços ho notaran, però també igual s'incentiva més el consum d'ací, de la gent del poble. Entonces, claro, pero son ya que pensar en que todo lo que es pensa y es para el bien de toda la población y que tenemos que trabajar en esa línea. Son moments d'apoyar-se uns als altres i pensar en els comerciants que tenim baix de casa i apoyar-los i treballar amb ells. Les instal·lacions municipals s'han tancat, crec que totes ja, no? Exposicions i coses d'aquestes, ara mateix no en tenim cap, no, Txelo? No, nosaltres teníem previst inaugurar este divendres una exposició, la de Josep Sauk, de Atezo, que la tenim muntada ja des de Nadal, i clar, no anem a inaugurar-la. Sí que tenim pensat fer una xicoteta l'actuació i difundir-la per les xarxes, però clar, això encara està ahí un poquit en pinces. I des de més espais municipals està tot tancat. A veure si pel tema servei social, la biblioteca, pues en cita prèvia s'atén a la gent, que no n'hi ha cap problema, que els funcionaris continuen treballant, es fa tot per via telefònica o per cita prèvia i continuem així atenent a la població. Val? Tenim que intentar cuidar-se tots i aquestes mesures ara són necessàries perquè, clar, hem que velar de que necessita que l'Ajuntament continuï, que l'administració continuï, perquè clar, si tanquem, si no es pot treballar, doncs va ser terrible per a tot. Efectivament, que passe tot això prompte, que les vacunes facin efecte i ojalà, ojalà d'ací un mes o poquet més puguem dir, mira, ja podem celebrar la fireta de Sant Antoni, ja podem tornar a traure-la, ja podem fer el poquet que tenim que fer, sempre amb cuidado, però que no es perga. Des de quan es celebra esta fira? Des de 1738 és el que està datat, sí, 1738. Està molt arraigada. Jo recorde quan treballàvem nosaltres la fireta d'enguany, clar, sempre pensàvem, mare meva, la fireta. Jo recordo de xiqueta de que sols venia el tafilero i ara i en el treball dels anteriors ajuntaments, pues, la fireta està molt xula i està molt organitzada. I també cal dir que el gran treball que fan les entitats, les associacions, col·laborar muntant tant la FEPA, el Tapis, els Juniors, els Placeros, totes les entitats culturals. Nosaltres enguany també mateix estàvem molt il·lusionades en un espectacle que estàvem treballant tant la Xàfiga, grups de teatre, els grups de ballet d'ací del poble, que estàvem treballant en una gran producció i clar, no podem portar a terme. Ells continuaran treballant perquè més endavant sí que ho puguem mostrar el seu treball al poble, clar. Tot, la fireta és que naix del poble, naix de les nostres entitats i clar, és una cosa que nosaltres tenim que velar perquè es puga mantenir i que puga continuar. Inclús anàvem a tindre una xicoteta de representació de mercat medieval en un carrer amb aforament, però sí que molt poques parades i molt limitat per les mesures, però sí que volíem fer una xicoteta de representació d'eixe mercat medieval que és característic de la fira. Jo vam fer la inauguració en el parc del Batà, que ahir vam fer aquest estiu diferents actuacions, el concert 9 d'octubre, el cafè d'estiu, i va quedar molt xulo, doncs mira, tenim un espai molt, molt emblemàtic en el cor del nostre poble que per poder fer la inauguració de la fireta, ho tenim tot super, super visualitzat, però bueno, nosaltres ahir són idees que tenim per altres coses i que tenim que treballar de cara a poder-se adaptar i acceptar les circumstàncies, perquè són sobre circumstàncies que no depenen de nosaltres i sempre tirar endavant. Efectivament, no depenen de nosaltres. Si estiguin en les nostres mans, tot això s'haurà acabat i tindríem una vida pues, com ens agrada. Sí que és veritat, Txelo, que em vas comentar antes de Nadal, quan vam parlar, que ja esteu treballant en el que seria la fireta de Sant Antoni. Per desgràcia, no se pot celebrar tal qual es fa. Ojalá es pugui fer pronte.
Ojalá es puga fer pronte i puga missir tots junts d'esta, que no es quede ningú per el camí, que això al final és el més important. Si no podem fer-la antes, pues la farem després, però que estiguem tots i puguem disfrutar-la de tots. Esperem que sí. Tenim que treballar amb nosaltres en aquesta línia, de que ja no podem, pues continuarem treballant perquè puguem fer-la més endavant. Dir que, bueno, que demà estiguen atents a les redes socials, que hi haurà una xiloteta de sorpresa. Ah, sí? Conta, adelantamos algo, a veure, dius. Ai, per les redes socials jo crec que ja està massa clar el que pot ser. Sí? Algun vídeo, alguna coseta aixina? Algo aixina. Bueno, doncs demà estiguem tots atents. Demà estiguem tots atents a les redes socials, a l'Ajuntament de Morella, dels mitjans de comunicació, perquè això passarà d'uns altres volant. Tindrem una xicoteta representació. Sí? Bueno, pues estarem atentos, tinc ganes ja de veure el que és. Gràcies a les dos per parlar amb nosaltres. M'ha agradat més parlar pues, en aquesta inauguració de la fira, pues, no pot ser, però esperem que siga pront. Es veig en pront. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Es veiem. No se'n va gent. Anem ara a parlar de la infància, dels bebès, de les mares, d'un projecte que n'hi ha en la ciutat d'Alcoi, que és pioner en Espanya, en el que bueno, pues, informa, s'aconsella a totes les mares del tractament de seues dudes, de les qüestions, de tots els problemes que tenen. Perquè quan una és mare primerissa, pareix que el món se li caiga damunt perquè no ho controla. Anem a parlar de tot això.